pensar que les vaques grasses duren per sempre, eh? Aquestes olimpiades del passat ja no són res més que ser. On són aquelles obres? On són aquells monuments? On és la rauxa? On és el consum? Doncs ja ho heu vist, estimada gent, s'ha desveït com el fum. Del camp de tir ens ha quedat un camp de cols, dels rècords olímpics una glòria fugaç i fins i tot una cosa una miqueta més depriment, poder, d'una alcaldessa Tura o un tros de Montràs. Estimats, estimades, escolteu aquests versos i veureu com d'un gran miracle un grapat de fornicadors i lladregots han muntat un divertit espectacle. Passeu i veieu, senyores i senyors, que aquest espectacle encara és gratuït, almenys fins que no se'ls acudeixi fotre-li l'IVA sense, sense pudor algun governant traïdor i malparit. Així que oblideu les olimpiades. Oblideu! La feina... Ui! Hola! Oblideu les olimpiades, també, i oblideu la feina fixa. Oblideu la felicitat dels anys passats. Benvinguts a la crisi que ens crucifixa i al nostre festival dels desenganys. Passeu i gaudiu de la funció i veureu com la nostra ciutat de Mollet, gràcies a tots aquests petardos que tenim de regidors, s'ha convertit en un cabaret! Stay.